El debat sobre el procés sobiranista, independència, estratègies i possibilitats de canvi ha discutit entorn a les propostes i posicionaments que impliquen els camins oberts fins ara. La participació de Jaume Asens en l'acusació particular del judici del Palau de la Música li ha impedit assistir al debat. Cesc Niubó ha estat l'encarregat de substituir l'advocat i plantejar la visió del procés constituent. Des d'aquest grup es defensa la realització de la consulta, tot i que no siguin independentistes. Aida Àngel, de l'Assemblea Nacional Catalana, ha defensat la doble via de la seva organització. Tot i que la realització de la consulta sigui el seu eix de treball principal, també estan apostant per la campanya Signa un vot per la independència com a segona via. Que cadascú signi una instància que el que diu és que vol que es faci una consulta i en cas que no sigui possible que aquesta signatura tingui valor legal de sí, de que estàs votant que sí vols la independència. I arribats a aquest punt, els representants legals polítics que hi hagi puguin fer una declaració d'independència. Per altra banda, des de la campanya Independència per canviar-ho tot, s'alerta del risc davant un procés sobiranista que, si no té la classe treballadora com a protagonista, pot fàcilment acabar en un pacte entre les elites, tal i com ja va passar durant la transició. A més, consideren que cal una estratègia comuna per al conjunt dels països catalans. Nosaltres, d'entrada, el que demanem és estendre tota la desobediència, estendre les campanyes de sensibilització a nivell de països catalans. En aquest sentit, la situació està oberta i, per tant, renunciar d'entrada a plantejar la batalla a nivell de tot el país ens sembla una estratègia que no pot donar gaires bons resultats. Un cop finalitzades les intervencions dels ponents, s'ha obert el torn de paraula entre la cinquantena d'assistents.